Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Sport número 43, Sant Andreu de la Barca. Sis policies locals voluntaris de Martorell continuen treballant a la Comunitat Valenciana per donar suport en les tasques de seguretat i vial arran del temporal de pluges intenses causat per la Dana. Aquests agents es troben als municipis d'Albal i Catarroja, zones especialment afectades pel desastre, i van marxar cap a València el passat 5 de novembre per contribuir a la recuperació. Actualment, els policies estan dedicats principalment a regular el trànsit, facilitant així el pas segur de vehicles destinats a la neteja dels carrers i a la retirada de deixalles acumulades per les inundacions. Aquesta tasca és essencial, ja que permet que les brigades de neteja puguin treballar amb major rapidesa i eficàcia. Els agents de Martorell tenen previst tornar aquest diumenge, després d'una setmana de servei intens. Malauradament, el balanç de víctimes mortals en aquest temporal ascendeix a 223 persones.